què veieu que és un home? Què es veu aquí? La cara, els ulls. Això ha pintat el dibuix a sobre d'això. Ja, és que mi és un home. És un home. Canviem? Passem? No, no, no. Un moment. No creu que és una ser. Quina li vau ficar? La dona en lluna. Molt bé.